La directora dels Serveis Territorials de Salut, Mar Lleixà, ha reclamat responsabilitat a l'Ajuntament de Tortosa per acabar els tràmits que impedeixen licitar el projecte del nou edifici oncològic al recinte de l'Hospital Verge de la Cinta. Lleixà respon d'esta manera a les crítiques de l'alcaldessa Meritxell Roger, que dimarts va mostrar la seva disconformitat amb la construcció de l'edifici oncològic a l'actual hospital, argumentant que agreujarà el dèficit de places d'aparcament. Aquest equipament, amb una inversió prevista de 3 milions d'euros, comptarà amb un nou accelerador lineal d'última generació i el servei de radioteràpia ara ubicat a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. La directora territorial considera que cal separar el projecte de l'edifici oncològic del projecte del nou aparcament. En aquest moment ens trobàvem ja a punt de licitar l'obra de construcció d'aquest edifici oncològic, però que aquesta licitació està paralitzada i pendent de que l'Ajuntament finalitzi els tràmits definitius per a que això pugui fer-se efectiu. Jo demanaria també que tots siguem responsables i que ens fiquéssim, que separéssim el que és un projecte d'un altre. El tema d'on ha d'estar ubicat aquest aparell de radioteràpia crec que fa temps que es va decidir, també en base a criteris tècnics i en criteris de professionals experts, i evidentment és una mica també de sentit comú que l'aparell de radioteràpia evidentment és un tractament oncològic i ha d'estar associat a l'Hospital d'Aguts, a l'Hospital de Referència del Territori, que és el Verge de la Cinta, i no com fins ara, que estava situat a un sociosanitari, a l'Hospital de Jesús, que evidentment allí ha fet i està fent el seu paper d'una forma excel·lent, però que evidentment les coses han d'anar millorant-les i també reordenant els diferents recursos que tenim a nivell del territori. Pel que fa al projecte del nou aparcament de l'Hospital de la Cinta, la directora de Salut ha reiterat que es prendrà la millor decisió un cop s'acabi l'avantprojecte i es disposi de tota la informació tècnica. Una vegada finalitzat l'avantprojecte és quan nosaltres tenim tota, diem-li, la informació tècnica per poder prendre decisions. Prendre decisions que no només han de ser decisions pensant en el moment present, sinó anant una mica més enllà i, evidentment, posant de relleu que l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta és l'hospital de referència del territori, que en aquest moment té un problema d'accessibilitat, que és el que s'havia de solucionar o pal·liar per mig d'aquest projecte de l'aparcament, i que, en definitiva, en les properes setmanes es prendrà, insisteixo, una decisió que serà la millor de les opcions que estigui damunt de la taula. En relació al malestar pels canvis d'horaris en l'atenció mèdica als consultoris de tres pobles del municipi, divulgat per l'alcaldessa en roda de premsa, Mar Lleixà ha explicat que aquesta reordenació horària s'ha aplicat a la proposta dels mateixos professionals per donar una millor atenció mèdica i que, en cas que això no sigui així, es revisarà. Això és una proposta que ha sorgit dels mateixos professionals per poder garantir i ja l'estar agrupats poder donar millor atenció i que, en tot cas, com ja hem dit en reiterades ocasions, els alcaldes ho saben perquè ens vam reunir amb ells, tenim una altra reunió agendada ja per al mes de desembre per a revisar què és el que ens ha passat en este temps, i evidentment això ho hem fet per a millorar. En cas de que no sigui així, doncs veurem el que farem, però el compromís és aquest. D'altra banda, Mar Lleixà també ha confirmat que, un cop valorada la cessió dels terrenys feta per l'Ajuntament de Tortosa, ara es licitarà la redacció del projecte del nou consultori mèdic de l'MD de Jesús.